Molt bé, i amb aquesta actuació i amb la petita introducció inicial comencem una nova edició de Nits Divines, el programa que, com tots vostès saben, patrocina la Conferència Arquebisbal Catalana. Pel que hem pogut veure, avui parlarem del món. Parlarem d'aquest món que, com ja hem dit, presenta una sèrie de problemes, però en el qual tenim els nostres herois. No parlem, naturalment, d'herois bèl·lics, herois de guerra, sinó d'herois d'aquells que fan que cada dia el nostre món sigui una mica millor. D'aquesta mena de gent que coneixen el patiment, el sofriment, el treball de carrer, hi ha Yasmin Siet, que ens acompanya avui, una jove pakistanesa que treballa amb el voluntariat cristià d'ajut pakistanès. La seva feina consisteix, ja ens ho explicarà ella, però en el treball de carrer amb nois i noies dels barris marginats de Lahore. Hola, bona nit. Com es diu bona nit en urdú? Bueno, el saludo islámico es Salam Aleikum. Molt bé, doncs Salam Aleikum. Aviam, com podries resumir una mica la teva feina en els carrers de Lahore? Bueno, estamos con niños que no quieren volver a sus casas y están con nosotros y nosotros les damos comida, se pueden quedar a dormir y asisten a las clases, que son de... Sí, perdona, la motivació llavors és que aquests nens van fonamentalment a buscar acolliment i menjar. Sí, porque claro, los niños les cuesta más querer leer y escribir, aprender. Ja. Però com són aquests nens? Com són aquests nens marginats, aquests nens que estan desemparats, podríem dir tot? Bueno, de corazón, como todos los niños. Pero sí que han aprendido a superar los sufrimientos muy pronto. Però aquests sofriments que tu dius són sofriments donats per l'entorn. És un entorn difícil, hostil. Quins rebuig trobeu en la vostra feina diària? És a dir, quines imposicions, quins problemes us trobeu? Pocos, más bien colaboración. Los padres están contentos porque están con nosotros, porque ellos no pueden hacer nada. No hay el control de tener más o menos niños. Los hay y bueno, cuando no se pueden cuidar de ellos, ellos están felices de que puedan estar con nosotros. I quina mena de coses ensenyeu a les classes? La formació, suposo que deu tenir una part de formació pràctica, però també una part de formació, d'educació en el creixement espiritual. Poco, porque nos preocupa que estén bien los niños y que aprendan a leer y a escribir, sobre todo. I que luego se sepan defender mejor. Doncs moltes gràcies, hem estat molt contents de tenir-te aquí amb nosaltres. Jo demano per ella un fort aplaudiment. Tu quan tornaràs al Pakistan? Pronto, tengo muchas ganas de volver. I saps per què hi vas? Ella sap per què va al Pakistan, efectivament, com també ho sap Luti Shalom, la cantant que ens parla de com es va en aquests moments pel món.